Després estarem totalment a la vostra disposició perquè ens comenteu tot allò que ens vulgueu comentar. A més, tenim la sort de que comptem doncs, amb el cònsul Meno actual i amb consellers actuals que coneixen molt bé la vostra realitat i, per tant, qualsevol comentari, qualsevol suggeriment, qualsevol pregunta que tingueu, doncs, tenim les persones apropiades i indicades que us poden donar resposta. Això em porta a parlar-vos una mica de l'equip. Jo no sé si els coneixeu a tots, el Pep segurament no mereix, sí, perdó, no necessita presentació perquè el coneix tothom, a l'actual cònsul Meno, com deia abans. Tenim la Rosa, tenim el Jan, la Dolors, la Begoña, el Sergi, la Marta, el Quim. Com deia, l'objectiu d'avui és que tots nosaltres, d'una forma molt propera, estarem a la vostra disposició. També vull que sapigueu que som un equip amb molta il·lusió, amb moltes ganes de fer bé les coses i que tenim...